Hola, filla, què hi ha de nou? Hola, mama. Escolta, pots anar a buscar tu al Marc a la guarderia, sisplau? Ostres, Anna, sempre igual. Sí, ja ho sé, però és que m'acaben de trucar de l'oficina i he d'anar urgentment. Hi ha hagut un imprevist d'última hora. I per què m'avises en tan poc temps? Mira, no necessito que em sermonegis ara mateix, sisplau. Pots anar-hi o no? Sí, clar que sí. Sí? Gràcies. Digues. Mama! Com que mama? Escolta bé el que et diré, Anna. Què? Necessitaràs boli i paper. Estigues ben atenta. No perdis cap detall. Qui ets? Anna, tens 2 minuts per ingressar 80.000 euros al número de compte següent. Si no ho fas, el teu fill morirà. Com? Escolta, què és això? Una broma de mal gust? No, no, maca. No t'equivoquis. A mi no m'agrada fer bromes. El meu fill està a la guarderia. Incorrecte, Anna. Està al meu costat i no el tornaràs a veure no sé que em donguis els calés. No juguis amb mi, no és el primer nen que mato. Apunta el número d'una puta vegada. Sí, sí, sí. Però com puc saber que està bé? Què? Estàs preparada? No. Sí. Així m'agrada, que siguis obedient. El número de compte és 11 13 1805 27 17 25 11 26 06. Afanya't, Anna. Deixa'm escoltar-lo almenys. És el meu fill. Ei! Hola? Hola! Mama! Digue'm. Mama, estàs a la guarderia? Sí. Sí? Sí, però el Marc no hi és. Què? Diuen que l'ha vingut a buscar un tiet. Com que un tiet, mama? Això es diuen, filla, no sé. Un tiet? No ho sé, no ho sé. Quin tiet, mama? Que no ho sé, filla, un tiet. Sí! Fantàstic, Anna. Moltes gràcies per la transferència. Veig que t'agrada la foto que t'he enviat. La veritat és que m'ho vaig passar molt bé amb aquest pobre nen. És el que té, tenir uns pares que no segueixen al peu de la lletra les meves indicacions. On és? Està bé? Tic, tac, tic, tac. Tranquil·la, Anna. El pots anar a buscar a la plaça de les Hores de Vilafant. Corre, que està plovent. Un plaer fer tractes amb tu.